Aquest fred no s'aguanta, tio. Menys 21 graus. Benvinguts a Lapònia. Hola. Avui comencem preparant l'avió pel fred extrem. Avui coneixerem l'hivern a Rovaniemi, la capital de Lapònia. A aquesta latitud, les hores de llum s'escurcen fins a menys de 3 hores diàries, així que hem d'aprofitar al màxim. Atravessem el centre completament nevat i anem a descobrir alguns dels boscos que envolten la ciutat. Recorrem camins marcats entre la neu, fins a arribar a una torre al punt més alt i amb vistes de Rovaniemi. Lapònia està coberta principalment per boscos boreals, formats per avets i pins, que suporten les dures condicions de l'Àrtic i que són essencials per a l'ecosistema, ja que donen hàbitat a molta fauna en aquest clima extrem. Tornem xinutxant al centre i agafem el bus per anar fins a la casa del Pare Noel, situada exactament al cercle polar àrtic. Li fem una visita per recuperar temperatura i sortim per acabar d'aprofitar el dia entre boscos nevats. I les nits d'hivern acostumen a ser ennuvolades, però avui sembla que tindrem un cel clar i sabeu què toca, oi? Intentar veure un dels espectacles més increïbles de la natura, les aurores boreals. I sortir amb menys 21 graus té el seu premi, perquè arribem a una esplanada de la mateixa ciutat i comença la màgia. Quin puto fred. Menys 21 graus. Tinc les pestanyes congeladíssimes. Avui agafem el bus i anem fins a una zona a les afores de Rovaniemi. Aquí, a l'estiu hi baixa un riu, però ara està completament glaçat. Neu intacta, ni una petjada i els rajos de sol fan que no pari de brillar. Passegem per un paisatge de conte. I d'un matí de passeig a una tarda d'aventura, unes quantes capes de roba i gas, que sortim amb moto de neu. Per mi, una experiència espectacular. I si us agrada esquiar, just a les afores de Rovaniemi hi ha unes bones pistes d'esquí. La qualitat de la neu, òbviament, d'escàndol, i les pistes són curtes però divertides, i a més, amb llum per les hores fosques. El que no et pots perdre són les vistes des de dalt les pistes. I quan marxa el sol, una visita obligatòria és al Museu de l'Àrtic, l'Articum. Aquí hi descobriràs la història de Lapònia, la naturalesa i una de les coses més interessants, la vida del Sami. Per acabar, no ens podíem deixar el gran pont de Jatkankintila. Construït el 1989, és l'icona arquitectònica i un homenatge als llenyataires de la ciutat. I així acaba. Amb una imatge glaçada però espectacular, ens acomiadem de Rovaniemi i la fantàstica Lapònia. Fins aviat!